La por. La por. I una bola al ventre, una bala al ventre, una bala de canó. La por. I una boca enorme al ventre, una boca dentada al ventre, una boca de tauró. La por i el silenci de la nit, la por i els sorolls minúsculs en la fosca, la por, passes en la casa silent, la por, portes que s'obren, la por, portes que es tanquen, la por, un cos lliscant clandestí, la por, un home que s'esmulla en l'habitació, la por, un alè en l'obscuritat, la por, una mà que s'escola entre els llençols, la por, un cos menut arraulit al llit, la por, un cor accelerat, la por, un cos paralitzat, la por, i voler desaparèixer, la por, la por, la por. La por que torna, una vegada i una altra, sellejada en la pell, impregnada en els ossos, arrapada a les venes, incrustada en els nervis, la por que t'acompanya per sempre, la por